Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Estem molt pendents de l'evolució del vent de ponent, de l'evolució de l'oratge, de les condicions meteorològiques de les pròximes hores per tal de lluitar contra l'incendi forestal que ahir, al voltant de les 7 de la vesprada, es declarava al Parc Natural de la Serra Calderona, més o menys entre Gàtova, Altura i Segorbe. Sembla que porten més de 260 hectàrees cremades i que els mitjans, tant aèris com terrestres, s'han pogut posar de bon matí a fer feina per tal de controlar aquest incendi forestal, sempre mirant de reull les condicions meteorològiques que sembla que de cara a les pròximes hores seran prou positives. Com no, agrair la tasca dels bombers, de les unitats d'emergència, també de la UME, de la Unitat Militar d'Emergència, que durant tota la nit han estat treballant a peu de foc per tal de lluitar contra les flames. El vent, en les últimes hores, encara ha donat ratxes prou fortes al nord de Castelló, destacant aquests 64 km per hora de fredes o 53 de Vilafranca, a la comarca d'Esports i a la tinença de Benifassà. La resta de ratxes de vent, al voltant de 20-25 km per hora, a la zona de l'incendi, i cap al sud de la comunitat, ratxes que quedaven entre els 15 i els 30 km per hora. Les condicions meteorològiques indiquen que aniran calmant el vent i, com veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat, no hi ha perspectiva de pluja, el cel està pràcticament ras des de primera hora del matí, veiem eixos núvols, eixes ratlletes que indiquen encara que el vent bufa amb certa força al nord de la comunitat. Això sí, un vent que ha girat a mestral, una miqueta més del nord, i això ha fet baixar les temperatures, unes temperatures mínimes que fins i tot han baixat des de 10 graus en punts de l'interior, destacant els 8 de Vistabella o també de Fredes, els 9 d'Ademuz, temperatures entre els 10 i els 12 graus a les zones més interiors de Castelló i València, a les comarques més centrals entre els 15 i els 18 graus i també un pèl més baixes en punts de la costa, no obstant encara trobem aixòs 25 graus de mínima a Torrevieja i a Benidorm com les més altes i a les capitals temperatures al voltant de 21 o 22 graus. Així a la Safor, temperatures les més altes, les mínimes durant la nit de 23-24 graus. Les previsions indiquen que avui, durant tot el dia, tindrem vents de mestral al nord, ratxes de 40-50 km per hora, vents més fluixos cap al centre i cap al sud, però encara poden arribar a uns cops de 20-25 km per hora i està previst que al llarg de la vesprada vagi perdent força el vent, encara quedarien a l'extrem nord de Castelló algunes ratxes superiors als 30 km per hora, però la resta quedarà prou més fluix i tindrem núvols i no descartem algun ruixat però de caràcter molt dèbil al nord. El que sí que volem remarcar és que el risc d'incendis forestals durant tot el dia d'avui és extrem a tota la comunitat valenciana i recorden una telefonada al telèfon 112 per evitar moltes hectàrees cremades. Com tots els dies, fem una breu pausa i tornem amb les previsions. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València.
www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De les últimes hores hem agraït que hagin baixat les temperatures i agrairem en les pròximes hores que el vent vagi en calmar. En l'esquema de la situació meteorològica veiem l'anticicló situat de nord a sud a l'Atlàntic, encara enviant vents del nord, una massa d'aire més fresqueta que farà baixar les temperatures i els sistemes frontals que afecten sobretot el centre i el nord d'Europa tocaran de refiló el nord de la península ibèrica. Les temperatures continuen amb tendència a la baixa. Eixe anticicló envia vents del nord i fa que les temperatures baixin sobretot al nord, al centre, a l'oest i que es mantinguin sense massa canvis al litoral mediterrani i al sud-est de la península. Amb aquestes condicions, demà encara vents de mestral en començar el dia amb temperatures encara un poc més baixes, baixaran especialment junt a la costa perquè les comarques de l'interior esta passada nit ja han baixat des 10 graus. Tindrem alguns intervals de núvols al nord que avançaran cap al sud i està previst que fins i tot de vesprada puguin deixar algun ruixat de caràcter dèbil al nord i la matinada de demà divendres a dissabte fins i tot també algun ruixat al sud amb temperatures sense canvis o amb tendència a la baixa. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, les més altes al voltant dels 30-32 graus, ja són temperatures més normals, no tan altes com estos últims dies, aquestes últimes setmanes, i en punts de l'interior trobarem temperatures les mínimes al voltant o per davall dels 10 graus i les màximes al voltant dels 25 o 26 graus. El risc d'incendis forestals demà es manté alt o extrem a la major part de la comunitat valenciana, especialment a les zones més interiors, i atenció perquè de vesprada podem tindre de nou tornades seques a les zones de més al nord de la comunitat. Com es presenta el cap de setmana? En principi, estable, assolellat. Dissabte començarem en el mes de juliol, encara amb unes ratxetes de vent de mestral al nord de la comunitat, però serà un dia assolellat i amb temperatures que tindran a pujar especialment a les zones de l'interior. I diumenge i dilluns, poques novetats, el vent anirà calmant, bufarà d'origen marítim, això mantindrà les temperatures relativament suaus junt a la costa, pujarà l'humitat, pujarà la basca i les temperatures pujaran sobretot a les comarques del centre i de l'interior. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-8020. 2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.